els comiats. Però bé, crec que aquesta avui val el fet que digui dues paraules. Han estat molts anys treballant per la ciutat. Per mi això ha estat com casa meva. M'he sentit molt ben rebuda i marxo amb tristor, però alhora satisfeta. Vull donar gràcies als funcionaris que durant aquest temps m'han acompanyat, però que també m'han ajudat. No puc oblidar-me dels regidors de l'equip de govern i a tots els que formem part d'aquest consistori. Però sobretot als meus companys de Tots per Sant Feliu. Sense ells mai hauria pogut gaudir aquesta experiència. Però especialment gràcies al meu company de tants anys, en Carles. Perdona que tutegi en aquesta sala. A mi sí que m'agraden les fotos, Molt bé, no res, no pensava dir res, però en tot cas sí que agrair la feina que hem fet amb els companys i amb els tècnics en aquests 8 anys. Realment hem transformat la ciutat en coses que s'han vist molt clarament des de fora i en coses des de dintre, potser encara més difícils que han fet i que no es veuen, però sí, hem fet molta feina i bé, jo ara plego, però estic a la disposició de l'equip de govern que hi hagi a partir d'ara per aportar-li tot el que puc, tot el que sé i totes les meves ganes de millorar la ciutat. Moltes gràcies. Hem 4 anys curtets amb el tema polític. Estic molt content de la feina que hem portat a terme aquest equip de govern. Estic molt orgullós dels tècnics amb els quals he tingut el plaer de treballar i que ha sigut un plaer treballar per la ciutat i poder tirar endavant aquests projectes que realment jo penso que eren molt importants per portar-los a fi. En primer lloc, volia traslladar un agraïment a tots els treballadors i treballadores d'aquesta casa. A tots vosaltres, els que avui esteu aquí, en aquesta sala i teniu la responsabilitat, i a tots els equips, sisplau, traslladeu-vos el nostre més sincer agraïment als meus companys del grup municipal, en Jordi i la Maria, per la feina que han fet en aquests darrers 4 anys, per la dedicació, per als moments de dificultat compartits i perquè hem pogut estar plegats per primera vegada que l'oposició és sovint una travessa pel desert. El següent agraïment és a tots els regidors d'aquest mandat, a tots els regidors i regidores, els 21 que formem part d'aquest consistori, alguns avui no hi són, i els vull agrair a tots la cordialitat i les bones formes, el que hem pogut superar també moments difícils. Destacar i agrair el comportament de tots els regidors i regidores que han format part d'aquest consistori, agrair, més que agrair, donar les gràcies a tots els membres de l'equip de govern del qual he format part i a aquelles regidors i regidores com la Sònia, el Manolo, l'Ernest o la Cristina, que ara no ens retrobarem, també us dono les gràcies perquè són unes persones amb les que he donat gust treballant. I me n'he deixat dues, ja ho sé, no és que estigui ja... me n'he deixat dues, especialment. Primer de tot, Fina, m'ha dit, és el d'espai buit, ara mateix. Jo no sé si seré d'aquell despatx, però com a mínim sé que el que hem compartit tots aquests 8 anys ha sigut una situació realment molt positiva. A més, fas una cosa, que em passes una vaga de cada dissabte. Sí, per estar tancat d'aquest consistori. Gràcies per aquest fet. Per tant, Fina, jo crec que el que hem fet aquests 8 anys no té preu. La teva amistat i la teva confiança és notòria i comptes també amb la teva. I finalment, em faltava una altra cosa, ja ho veiem per aquí. Salvador, s'acaben les etapes. Les van començar fa molts anys. Les circumstàncies no ens permeten de moment seguir treballant conjuntament. Jo el que volia és que constés en acte, doncs, en nom de la Laura i el meu, i jo crec que tot el consistori, la feina que has fet, i diguem-ho clar, en el segle passat i en aquest segle, i que, Laura, el nostre grup, no hi haurem dubtat,
parlamentari i espero que puguem treballar al màxim de bé possible allò que ens correspongui a partir del proper dissabte. Moltes gràcies a totes i a tots. Amb en Salvador hem viscut de tots colors amb el Departament d'Ensenyament, no? I hem hagut d'estar de costat, i moltes vegades ens hem sentit incompresos, no? Per coses que volíem aplicar a la ciutat i que no ens havien acceptat. A la Manolo hem viscut també de tots colors, amb una part més agradable, no? Amb tot el tema de les parts infantils, que ja ha estat al capdavant i que ja ha estat treballant 10 anys i en la qual segueix sent en Manolo una de les meves persones de confiança en aquests àmbits. Per això, Manolo, no te vayas muy lejos, perquè aquí t'havia de tenir més llibertats. Amb l'Ernest, el canvi, tenies un objectiu que em van marcar fa 4 anys, van marcar uns objectius a assolir, jo crec que els has superat amb escreix. Vull dir que pots sortir de l'Ajuntament, aquella portada estarà estreta, no que t'obrir les 2 batents, perquè l'objectiu s'ha aconseguit i a més tu saps millor que ningú en quina situació estava la policia local el 2019 i com hem avançat i com estem ara en el 2023. El canvi ha sigut enorme, brutal, i estic segur que els teus companys t'ho agraeixen, els teus companys, perquè, Ernest, no has deixat mai de ser un policia, seguiràs sent policia, has vingut a fer de polític una estona, però tu ets un policia d'arreu, i això s'ha notat, i a més s'ha notat i ho hem necessitat en aquest moment, per dotar una estructura que era necessària per la policia local i a més, jo crec que l'agraïment més important que te pots endur és el reconeixement dels ciutadans en aquest canvi brutal que ha tingut la policia. Més que el que podem. Tens joventut, ganes i empenta suficient com per que ara facis un petit parèntesi. Un petit parèntesis que m'agradaria que no fos definitiu, que no te desenganxis del tot, perquè sé que la feina t'agrada, sé que tens capacitat per desenvolupar moltíssima més del que te poguéssim ara donar, la tens, i te volem tenir-lo, no te volem que te'n vagis molt lluny. Vull dir, el meu agraïment per haver tirat endavant en aquests moments difícils, en una àrea que sempre requereix d'una intensitat molt important, perquè en aquest moment també les hem viscut de tots colors gestionant àrees en concret, però també les hem viscut des de l'oposició. Hem estat a oposició, hem estat govern, i també amb la Fina vam plantejar reptes. La Fina, quan diu que se sent orgullosa, és que no tens permanents, Fina. Has desenvolupat un àrea que no existia a l'Ajuntament, un veïment actiu, no existia. Li has donat contingut, has desenvolupat reptes que ningú s'havia plantejat abans. I no parlo només del dinar de la gent gran, perquè quan m'ho vas plantejar vaig dir, Fina, el padró diu que hi ha 3.000 persones més grans de 65 anys, no sé si podrem ser capaços de donar dinar per tothom, Vull dir, i ho has tirat endavant, i ho has aconseguit. I a més, hi ha una cosa que jo no em mirant ningú, que és la constància, fill. I aquesta força que tu tens, de vegades me la miro per tenir-la a la perquè vale? Doncs a tots vosaltres, moltes gràcies per formar part d'aquest consistori. La ciutat es transforma, la ciutat creix, la ciutat segueix i dissabte tornem a formar una nova etapa en la qual aquesta ciutat es mereix el millor de tots nosaltres per continuar creixent, per continuar transformant i sobretot per estar al servei dels nostres ciutadans. Moltes gràcies a tots. Bon dia.